Des de petit m'he preguntat per l'origen i la salut de les coses, pel nexe que tenen en comú i de com nosaltres, els éssers humans, som part d'aquest element comú. I la inquietud, que com a adolescent em va portar a ser un rebel i a trencar amb el dogma del sistema, m'ha anat portant a la quietud, oferint-me poder utilitzar avui eines que em parlen de les lleis internes comuns de la vida. I ara, quietament, aprenc a viure el moment present. Fent camí i alleugerint l'ànima a cada pas. Em dic Jordi Ullà i Puigmartí, tinc 62 anys, a prop de fer-ne 63, natural de Sabadell, de tota la família i del llinatge, som sabadellencs d'arrel, però en canvi visc a Castellà des de l'any 80 i casat amb una filla de Castellà. Aquí tinc 4 fills i uns quants nets, i aquest és el meu breu currículum vital. M'ha costat bastant trobar un lloc aquí a Castellà que em sentís realment acollit i còmode i que tingués ànima. Sempre he pensat que Castellà té moltes coses per ser molt bonic i molt potent i en canvi no ho és. Sembla ser que telúricament també té els seus problemes aquesta zona. Té moltes aigües subterrànies i, bueno, has de buscar la tranquil·litat en tu mateix perquè la terra no te l'acaba de donar. I finalment dic, doncs, bueno, jo surto a passejar de vegades i faig un trajecte des de les cases aquelles d'allà del carrer Papinvalls vinc fins aquí, i quan baixo per aquest camp, doncs la veritat és que s'hi està bé, aquí s'obre una mica tot. Hi ha els ametllers, és relacionat amb primavera. No m'he integrat massa en la vida del poble fins potser els últims anys, no? Ja de més gran feia més la vida meva interior, bueno, amb la família i els meus propis treballs, i no... Els meus fills sí que són part integrant del teixit social del poble. Jo, tot i que he arribat a ser regidor del poble, segueixo tenint sensació d'invisibilitat. La gent em té com per molt sèrio quan en realitat no ho soc, per callat quan tampoc en realitat no ho soc, inaccessible quan en realitat no ho soc. La sensació d'invisibilitat a vegades és física, o sigui, de passar per costat de persones que saben qui soc i que m'han vist i que no
probablement ni em veuen, no? Bueno, és una sensació que la constato, no em preocupa ni em deixa de preocupar. Hi ha una certa tendència a tothom a anar amb els seus, no? Diguem-ne, no? I jo no tinc els meus. Tinc amics, evidentment, però no tinc clans, ni tinc grups, ni soc gregari, ni tinc especials aficions, ni formo part de clubs. Apostes per un camí que en realitat és el que tenim tots, que és un camí de solitud, no? I no la disfresses. I això fa que doncs, tampoc fas tantes concessions i segurament la gent inconscientment et manté a distància. Jo amb 17 anyets estava estudiant medicina i evidentment el meu pare absolutament content. Ara amb el temps sé que els esforços que ell feia perquè jo doncs, pogués estudiar a la universitat i tenir doncs, una carrera que ell potser no havia arribat a tenir. I el que passa és que hem de pensar que estic parlant de l'any 74-75, era uns anys molt potents, molt convulsos. Aquelles classes amb 300 alumnes on el professor estava allà a Campistracs amb els grisos corrent per darrere i altres fent assemblees, etc. I doncs al final em vaig trobar que jo el que estava fent era començant a dibuixar i escriure en els propis apunts coses que no tenien res a veure amb l'estudi. No? Llavors em vaig donar compte que podia fer dues coses, o renunciar al que em demanava la meva, ja no diria el meu cos, sinó la meva ànima, no? O donar-li permís a que sortís, no? I vaig decidir el segon, donar permís, era plantar-me amb el meu pare amb 18 anys i dir-li que deixava la carrera. I me'n recordo, diu, però per fer-ne una altra? Dic, no, dic, per fer res. Diu, què vol dir per fer res? Dic, bueno, res, em vull conèixer a mi mateix, no? Conèixer-se el mateix vol dir que vaig començar a explorar tots els camps d'expressió que hi ha, no? Sigui escriure, sigui pintar, sigui música, viatjar. Bueno, el que realment crec jo que hauria de fer tothom als 17 o 18 anys. Que vaig apostar més pel món de l'experiència que pel plantar-me en uns estudis que no m'estaven donant la resposta a la medicina que jo he buscat i que més tard, per sort, crec que he trobat. I em vaig interessar molt pel budisme zen, sense mai practicar cap cosa, diguem-ne, de pràctica budista. Simplement m'interessava la manera de mirar el món. I això em va portar, efectivament, a posar-me a estudiar xinès amb 24-25 anys, quan ningú l'estudiava, quan encara s'escrivia el xinès de dalt a baix i de dreta a esquerra, i anar amb el tren dels catalans, no? I estar escrivint en xinès. Jo havia dibuixat molt i l'escriptura m'encantava i era un espectacle, no? El meu pare estava molt esverat, lògicament, perquè quan feia això jo ja tenia fills, no? Etc. Bueno, és el que té quan vius la vida d'una manera que dones prioritat a allò que et surt de l'ànima que no pas allò que et diuen des de fora, no? Això és difícil, però té una autenticitat que mai jo no canviaria per res del món. És a dir, potser això fa que jo sigui estrany, no? Perquè no he renunciat a això mai per tenir un títol o un altre, o ser d'una manera, o tenir més, o tenir menys, saps? Aleshores vas descobrint territoris desconeguts fins al punt de que el meu pare i el meu sogre es plantaven a casa i ens deien, us prohibim ser pioners. Jo sempre penso que no s'ha de renunciar a res quan es té fills, no? A més, els fills han de veure que els pares no renuncien a ells mateixos. Mai de la vida.
I això és una cosa que jo la portava molt malament quan era pare jove, no? Als 30 anys o així. Els grups de pares i mares que s'obliden de què són ells i només parlen de fills, una cosa per mi absolutament tòxica. Ho sento, no puc. I per això potser vaig començar a ser invisible ja en aquella època, perquè jo no, vull dir, no. Es pot ser pare de família nombrosa, mare de família nombrosa, i no renunciar ni un pèl. És més, és que no s'ha de renunciar, perquè és que si renuncies quan ets pare o mare, quan marxen els fills de casa estàs absolutament vengut. Jo sóc molt amant de l'etimologia perquè l'etimologia en grec vol dir el llenguatge de la veritat. Si tu vas a l'origen, descobreixes meravelles, no? La paraula religió ve d'una arrel llatina, però que a la vegada ve del grec, que té a veure amb relegere. Relegere és una paraula que no s'ha conservat, però sí que s'ha conservat neglegere, del qual ve negligència. Val? Tothom sap el que és la negligència. La negligència és no tenir cura de. Per tant, una persona negligent, jo penso que és la pitjor actitud que es pot tenir en l'existència, no? Curiosament, com que som una civilització tan esplèndida, ens hem quedat amb la negligència i no ens hem quedat amb la religència, que és d'on ve relegere, que és religió. És a dir, què seria l'esperit religiós d'origen, l'autèntic? És quan tens cura de les coses. En aquest sentit, podria dir que jo soc una persona religent, val? No religiosa. Jo la figura de Crist l'he entès a partir dels meus estudis d'astrologia, quan he entès que hi ha un Crist, el Crist que es deia Jesús, no és el primer Crist que hi ha hagut. És a dir, un Crist vol dir ungit, vol dir el que... Crist ve de l'arrel sànscrita Cris, que vol dir allò és com crisàlide, allò que és un origen també. Per tant, Jesús era un Crist que va iniciar una era que és l'era de peixos en la qual estem ara, no? Només cal veure els símbols de Jesucrist, doncs, que eren els peixos, els pescadors, etc. La porta que va obrir és una manera d'estar en el món que està molt relacionat amb la manera de ser del signe de peixos, no? Que és la qüestió de la redempció dels pecats, de redimir-se un mateix, del sentiment de culpa, tota aquesta cosa que ens ha tingut entretinguts amb guerres, diguem-ne, sobretot de religions, precisament, no? De religió malentesa, de creences, de lluitar per uns suposats déus que cadascú té, no? És tot una història que després l'astrologia m'ha explicat molt millor i que, de fet, la llàstima és que l'Església catòlica s'hagi carregat l'origen de Crist. Crist era un iniciat en les diferents religions. Havia estat a Egipte, havia estat a la Índia. El Crist que ens ha vengut a partir de Sant Pau cap aquí no va enlloc. L'interessant és que tenim a prop, a 60 anys vista o menys, un altre Crist. I això que inicia l'era d'Aquari. I Aquari portarà una altra manera d'estar. El problema ja no el tindrem a nivell moral, el tindrem a nivell ètic. Avui, com que estem entre dues aigües, es barreja tot, l'ètica es confon amb la moral amb l'ètica, i al final no hi ha ni una cosa ni l'altra. Però bueno, s'endevinen d'això, un món en xarxa, un món on tot està intercomunicat, però a la vegada hipercontrolat, on ningú s'escaparà de res. I per tant, els humans, si ara veiéssim d'aquí 1000 anys, on ja funcionarà la telepatia com ara estem parlant, quan no tinguem privacitat mental, què farem, no? Ara la gent es queixa de que la xarxa, Google ho sap tot de nosaltres. Bueno, doncs que arribarà un dia que no podràs amagar-te enlloc. O sigui, no tindrà sentit amagar-te enlloc. L'única actitud que pots tenir és acceptar ser absolutament transparent. I aquí hi ha una gran diferència entre l'època de peixos i la d'Aquari, perquè l'era de peixos és l'era de les opacitats,
on cadascú guardava la seva petita historieta a dintre, no? Si hi ha d'haver un Crist que inicia Aquari, serà un Crist quàntic. O sigui, algú que humà, però que a la vegada vegi tan clar i pugui expressar d'una forma tan clara el nou paradigma en el que hem de funcionar, que no té res a veure amb el d'ara, que això remogui històries i que faci probablement trobar un sentit altra vegada a existir, cosa que ara no costa de trobar. Em vaig donar compte de molt jovenet que jo ja sabia astrologia. No n'he hagut de llegir. És interpretar els símbols, però els símbols, com que no són símbols abstractes, sinó que en realitat és comprendre que estem dins un sistema solar on cada element té la seva raó de ser, i si tu vius la vida comprenent la base anímica del que ets, no només la física, comprens moltes més coses. Evidentment, amb una perspectiva cartesiana, pots negar l'astrologia. El concepte de que la realitat és allò que veiem, això ja no va enlloc. Tot aquest element quàntic que no és visible però que és mesurable, d'alguna manera ens interacciona contínuament. Què en fem amb tota la nostra part emocional? Què en fem de tot allò que no és tangible? Què en fem? Fem com Descartes, que ho va posar en un calaix i va dir no, això deixem-ho, perquè només som el que pensem, no? Això ja està caduc. Vaja, almenys per mi. Però el que està passant ens indica que no podem seguir funcionant només utilitzant les eines del pensament humà, perquè el pensament humà és deficitari. És un subproducte. Sí, tinc una aventura amb Ràdio Castellà de molt jovenet. Em va venir a buscar una amiga perquè li havien parlat de mi, no sé qui, no ho he descobert mai, que jo estava amb el tema de l'astrologia i ella volia fer un programa d'astrologia. I sí, va ser molt interessant. Quan encara la ràdio estava allà dalt de tot, de les golfes de l'Ajuntament antic, teníem un programa de ràdio que fèiem, encara tinc casets gravats, i fèiem una hora de programa i cada hora era un signe diferent, no? I per tant ens podíem esplaiar molt en explicar cada un dels signes i això, i va ser una experiència maca. I quan s'expliquen les coses una mica àmplies, llavors la gent deixa de trucar, perquè la gent vol receptes curtes i ràpides, no? I llavors un dia va trucar una senyora i diu, jo soc Taure i el meu marit també és Taure, que ens entenem? I li vaig dir, miri senyora, amb aquestes dades no l'he d'enganyar, en tinc prou, no ho puc saber, i si algú li diu alguna cosa l'està enganyant. No hi ha receptes, una carta astral és molt complexa. Jo quan llegeixo una carta, mínim hi estic 2 hores. No m'interessava tant què era l'enfermetat, sinó a on pot residir la salut. No només física, sinó anímica, intel·lectual, espiritual, mental, digue-li com vulguis. Se'm va creuant el camí quan jo estava fent acupuntura 2 metges francesos que estaven treballant des d'una perspectiva que a mi em va semblar molt, molt, molt interessant des del primer moment. L'interessant és, la RESFO de fet en principi es deia medicina holoenergètica, després va passar a ser metodologia holoenergètica, i sempre ens hem mogut en un territori, sobretot ara que es diu RESFO. RESFO vol dir ressonància fotònica, abreviat. No pretén ser cap teràpia alternativa. De fet, està estudiada per metges i el que en qualsevol cas es podria indicar com a complement a la medicina física. L'univers té una part física, que és la que veiem, i té una gran part que no veiem, que és metafísica. Nosaltres tenim una part que veiem i una gran part que no veiem. La RESFO en realitat no és cap entelèquia perquè és un mètode de mesura. Però amb què mesura? Mesura amb unes eines que avui per avui no es treballa massa. Es mesura una interferència fotònica amb allò que som.
A darrere d'allò que som nosaltres, que som una activació d'unes memòries d'un ADN, hi ha fotons, hi ha un espai fotònic que ha estat sempre present en aquesta construcció d'allò que som. No? Ara hi ha uns estudis que són molt interessants, que van paral·lels a lo que és l'estudi de la genètica, que és l'epigenètica. Aquí la genètica seria la part física i l'epigenètica la metafísica de la genètica. Què diu l'epigenètica? Que, evidentment, tenim uns gens físics que heredem i ens dona una sèrie de característiques. Què diu l'epigenètica? Que, a part d'això, heredem dels nostres pares tot aquest camp no físic, però que condiciona el físic. És a dir, emocions, pensaments, traumes, alegries, flipades, tristors, tot això va al PAC. Val? I tu neixes amb uns gens que et donen els ulls verds, els ulls blaus, ovals, blanc, negre, però també tot aquest PAC amb la maleteta quan arribes. Què fas amb aquesta maleteta? Pots seguir posant-hi coses i cada vegada pitjor, o obrir-la i començar a veure si buides la maleta. La RESFO fa una ajuda en aquest sentit, però fa una ajuda sempre i quan un es vol ajudar. Hipòcrates deia, abans de curar algú, pregunta-li si està disposat a deixar allò que l'ha emmalaltit. És brutal. I ho deia Hipòcrates, el pare de la ciència. I se'n fa cas d'això ara? És a dir, la gent està disposada a canviar o només hem d'anar a mirar de metrallar tots els virus i totes les malalties que hi ha en el món pensant que estan a fora de nosaltres? Aquesta és la perspectiva que s'ha de canviar. I no és una qüestió només de la RESFO. Hi ha gent que canvia aquesta perspectiva de forma espontània. Hi ha gent que són més tontos i necessitem la RESFO per canviar-la. Però la RESFO no és res més que una eina que t'ajuda a canviar aquesta perspectiva. D'alguna manera et responsabilitzes de si tu tens salut o no tens salut. Et responsabilitzes del teu present. S'ha acabat pensar que les malalties venen de fora i que nosaltres som espectadors del món. Bueno, és que la mort és un canvi d'estat, no té més. Quan nosaltres naixem en aquest món, una part de nosaltres mor, que és la nostra placenta. Quan nosaltres estàvem dintre el ventre de la nostra mare, hi havia una part que treballava molt, que era la placenta, que ara ja ni ens en recordem, però que va morir, perquè nosaltres naixéssim. I per sort, la placenta no interfereix amb el fetus per donar-li una forma semblant amb ella. La placenta és d'una manera, el fetus és d'una altra, la placenta mor, el fetus neix, i el fetus neix amb unes condicions per viure en aquest món. La vida té diferents formes d'existència. Ara tenim que quan et mors se t'acaba aquesta existència, això és evident. Que s'acabi la vida en el sentit d'estar vinculat a l'univers, això jo penso que no. Jo crec que la memòria existencial la perdem, però la consciència no. Si és una consciència lligada a l'univers. Si és una consciència lligada als elements d'aquí, probablement sí. De la mateixa manera que no recordem si hem existit abans, i segur que hem existit, perquè a més, qualsevol, cada mes canviem tots els àtoms, o sigui que imagina't si hem existit abans. Perdoneu, Però és que... Recitaré un breu passatge. Són llibres escrits en castellà de quan tenia 40 anys, que ja queda una mica lluny, i hi ha un tros que diu, un paràgraf que diu: si humanos somos por el simple hecho de ser en sí, ¿por qué tanto ruido para estar en nada, si estando y teniendo uno acaba sin ser ni un solo instante aquí?
jo acabava de deixar una feina molt ben pagada per dedicar-me a l'humanisme, començant la crisi, o sigui, això no ho fa ningú, només ho fem la gent que seguim els impulsos del cor, i després vaig tenir un infant un any després, però bé, també he hagut d'aprendre d'això. I la veritat és que em pensava que n'hi havia prou amb ser això, doncs, humanista i amb uns valors d'ètica i tot això. Entres en un ajuntament on tu no pots participar activament d'embellugar res, això desencisa molt, veus el sistema, la mecànica del sistema, com funciona, i veus d'un cantó i de l'altre, és a dir, els fallos o les immadureses que hi ha en determinats sistemes assemblearis que també tenen molt a aprendre, tenim molt a aprendre, i a l'altre cantó la màquina del sistema que és, diguem-ne, que ve de molt lluny i que és, diguem-ne, maquiavèlica en el sentit real del terme, no? Jo venia molt amb el concepte de la polis, de la política en el sentit grec, no?, del govern de cadascú, però en el sentit de la responsabilitat de cadascú, i jo entenc la política, no l'entenc desvinculada, per exemple, de la salut, no? Per mi fer política és viure, i viure és fer política, i fer salut és això, vull dir, tot està lligat a tot, No vas a fer de polític i deixes la persona a casa. Bé, Menorca és una illa de pau, telúricament és molt forta, allà jo m'hi sento molt bé. Té alguna cosa que fa que allà et puguis concentrar, allà et puguis sentir ple, et puguis sentir... Tant si és estiu com si és hivern, vull dir, és la pròpia illa. Diuen que està feta sobre una gran roca de quars, no sé si serà per això, però m'hi uneix el meu despertar, perquè als 17 anys jo vaig... sempre dic que vaig passar de pijo a hippie, diguem-ne, no? Als 17 anys allà, a Menorca. Va ser quan vaig decidir, em vaig atrevir, diguem-ne, a apostar pel desconegut. Busqueu-me per allà, quan d'aquí un temps, que segurament hi seré, per poc que pugui. Aquesta cadira, a part que és de Menorca, era una cadira del meu germà Josep Maria, que se n'ha anat massa aviat, ara fa 3 mesos, i amb el qual m'unia el treball del cel, de la consciència. I ara estic llegint la seva obra i estem a punt de publicar la seva última obra, que és el Tractat de la Ignorància, que és brutal. Tot el que està escrit són coses que trenquen amb el sistema, però és d'una profunditat i d'una sabidoria tremenda, i tinc la gran sort de poder-ho llegir, d'estar participant en la publicació d'això, però tinc la desgràcia de no poder conversar amb ell, i això és molt dur.